Llengua ferits, ara som a juliol, és temps de vacances, temps d'estiu, temps de viatges, temps d'aeroport, com som avui aquí a l'aeroport. Però el català, la llengua nostra, no marxa de vacances, és ben aquí, ben visible. Ah, exacte, i per això hem pensat que aquest estiu el que podem fer és ensenyar-vos diferents situacions en què o bé podem amagar la llengua, canviar-la, o mantenir-nos en català i veure què transmetem quan fem una cosa o l'altra. I com ho farem, això? Doncs mira, avui per començar, aprofitant que som a l'aeroport, proposem fer una situació amb una persona que ve de fora, un turista, que bé, ens hi entendrem com puguem, però tampoc no cal que amaguem completament la llengua, oi que no? Doncs mira, farem això. Anem a buscar algun turista. Sí, sembla que ens truquen. Llengua ferits, som-hi, sí, ens estan trucant, Digui, sí. Hola? Anem a buscar algun turista. Aquí hi ha una xicota que sembla que és una turista, sí, jo diria que és francesa. Anem a veure què passa si utilitzem el català. Bon dia! Bon dia. No, ja has de fer veure que ets francesa, vull dir, no parlis català. Ja ho sé que soc francesa, No, però el gag es tractava de que fessis veure que eres una turista i que no... Sí. Perdó, bona tarda, perquè és la tarda. No, bona tarda, no, escolta'm, la idea era que jo parlava català, tu ets una turista i malgrat tot jo doncs mig anava utilitzant el català, altres llengües i tot, però... Però jo parlo català, no? Sí, ja ho sé, però, perdó, Sí, però el que es tractava era una mica transmetre això, que també amb la gent que ve de fora, els turistes... Que el parla català, sí, per això parlo català. Altres llengües també per fer-nos entendre i tot, però que el català no cal que l'amaguem. Ja, però és que no és ben bé això. Tu es tractava que havies de fer-te la francesa, que és el que ets. Però si soc francesa però parlo català? Gràcies. Ai, mira, que et criden. Mira, ves, que et criden cap allà. Sí. Bon dia, bona tarda. La veritat és que plego. A veure, heu entès la idea, no? És a dir, si trobeu algú que ve de fora, que us parla en una altra llengua, evidentment ens intentarem comunicar com puguem, però no abandonem completament la llengua. També podem demostrar que aquí es parla català, fins i tot els ho podem explicar i així la visualitzem, la visibilitzem, més ben dit. Sí. Llengua ferits? Som-hi. Som-hi, però en català, No, ara jo havia de parlar francès, no? Sí, clar, és que no sé. Però és que a mi, de veritat, jo és que no sé, Ei, llengua ferits. Tinc una pregunta per vosaltres. Si ens trobem una persona que encara no sap parlar català, què creieu que transmetem quan canviem de llengua i ens passem al castellà, o en canvi quan ens mantenim en català? Va, digueu-me. I què fas? Estic esperant que em contesti Ei, hola! La pregunta, a veure si em contesta. Com contesta una pregunta? Però si no és en directe, això no és un real d'aquests. És un vídeo. Estem gravant. Però has fet la pregunta, no? Sí. Vols contestar-la tu? Sí, de fet és que t'he sentit, abans. A veure, clar, què passa? Si ens trobem una persona que encara no parla català, clar, el nostre objectiu, quin és? És fer visible la llengua. Evidentment, per tant, si fem un canvi, en aquest cas passem al castellà, clar, una persona potser doncs, no tindrà l'interès per aprendre català i ni sabrà tan sols que hi ha aquesta llengua, que és la llengua del territori, no? En canvi, si fem servir amb tota naturalitat doncs el català, clar, l'altra persona primer doncs es sorprendrà, no? Perquè veurà també que hi ha el català i evidentment doncs, tindrà ganes de parlar-la i sobretot farem necessària la llengua, la farem visible. A mi em va passar fa 20 anys. Jo vaig venir i sabia el castellà, perquè clar, jo vaig venir de fer estudis de filologia hispànica i aleshores... Deixo que us vagi explicar. No, però és que és veritat, però Aleshores, jo vaig descobrir que, clar, hi havia una altra llengua, que era el català, gràcies als rètols i gràcies a les persones que van començar a fer servir el català amb mi d'entrada. I, clar, jo vaig veure que el català era més que necessari i em podia obrir portes. Ja sabeu que em podria parlar hores i hores i hores. Per tant, llengua ferits, fem sempre aquest moment de reflexió i de les conseqüències d'un canvi de llengua o de mantenir-nos en català. Sisplau, mantinguem-nos en català. I ja estem, David? Dic adéu? D'acord. Llengua ferits? Vine cap aquí. Llengua ferits? Som-hi. Expliques coses, tu, Sí, però és que la veritat, amb aquests... Però què fas així fent preguntes a la gent durant un vídeo que s'està enregistrant? Llengua ferits, continuem amb les càpsules Llengua ferides. I avui parlarem d'un altre tema. David, vine. Digues. Sí, vine. Digues. Ara explicaràs què passa si canviem de llengua o ens mantenim en català, però amb persones que estan començant a aprendre català o estan aprenent català. Sí? D'acord, sí, espera que m'ho preparo. Sí, o sigui, puc explicar, per exemple, clar, si una persona tot just està començant a aprendre català,
si nosaltres li fem el canvi al castellà o al francès a la Catalunya Nord, clar, aquesta persona pot sentir que no ho està fent prou bé. El podem desmotivar, perquè clar, és molt frustrant, no?, quan estàs començant a aprendre una llengua i et fan el canvi, tu intentes parlar amb aquella llengua que estàs aprenent i clar, et canvien a una altra, clar, t'estan dient que no ho fas prou bé. Puc dir això. Sí, pot ser molt frustrant, exactament. I després, en canvi, si ens mantenim en català amb aquesta persona, clar, la motivem molt. Tu imagina't, estàs aprenent una llengua, vas al país on la parlen i els nadius et parlen tranquil·lament aquella llengua. És molt motivador. Per tant, molt motivador, encoratjador. Exacte, és molt encoratjador. Exacte, sí. Si algú està aprenent català i li parlem en català, encara que s'equivoqui, que parli a poc, que digui alguns barbarismes, el que sigui, no té cap importància perquè li estem dient que endavant, que ho fa molt bé, per tant és molt motivador. Doncs ja està, ja ho tinc preparat, ja està. Ja ho puc explicar. Sí, ja està, espera que ho explico. Ja està, sí, ara ho explico. No, però si ho estàvem gravant, David. El que estàvem gravant? El vídeo. No, ara ho explico. No, és que està gravat. Sí, ara ho explico. És que està gravat. Llenguaferit. Llenguaferits, plego. Som-hi, el que vulgueu. És que estàvem gravant, David. Però que no t'agrada que ho expliqui. Ara torno i faig el vídeo ben fet. Perdó, un segon. Però escolta... No, però és que ja estàvem gravant, David. És que ja t'ho he dit.